La cova sepulcral de Montanissell és una de les troballes arqueològiques més singulars dels últims anys a Catalunya. Es tracta d'un espai funerari on aproximadament l'any 1500 abans de Crist es van dipositar 8 individus d'ambdós sexes i edats diferents i que per les condicions inaccessibles del lloc es van preservar en un estat de conservació excepcional. Es localitza a Sallent de Nargó, a la comarca de l'Alt Urgell. La cavitat se situa a la cara sud de la serra de Montanissell, dominada per penya-segats inaccessibles que presenten altures fabuloses i passos estrets com els que permeten accedir al jaciment. A l'edat de bronze, les pràctiques funeràries consistien en enterraments en espais que generalment s'utilitzaven per a diversos individus de forma consecutiva. La novetat que aporta la cova de Montanissell és l'ús funerari d'una cavitat recòndita i de difícil accés. Un cop a l'entrada, es travessa un passadís estret d'uns 40 metres de longitud, format per una acumulació de grans blocs que obliguen a reptar i enfilar-se per gateres també molt estretes. Aquests passos condueixen a la boca d'un pou de 28 metres de profunditat. L'últim tram, de 16 metres, és totalment vertical. El pou porta una immensa galeria en un racó de la qual hi ha una petita cubeta d'uns 20 metres quadrats. És en aquest espai on es van localitzar les restes òssies de 8 individus i elements d'aixovar, que en bona part estaven fets de bronze. L'organització de l'espai on es van localitzar els 8 cossos es realitza al voltant de l'enterrament d'una dona d'uns 40 anys, anomenada popularment la Senyora de les Muntanyes, i una nena d'uns 7 anys. A l'entorn d'aquestes dues figures centrals es van dipositar posteriorment les restes dels altres individus en un període més o menys curt. La Senyora de les Muntanyes presentava dos braçalets de bronze en espiral i un collaret fet de denes de bronze i dents de mar. També hi havia una magnífica diadema de bronze decorada, algun fragment de ceràmica, una cabra jove i restes d'una altra. Els altres enterraments corresponen a dos nens, una nena, dues dones i un home. La hipòtesi inicial plantejava que els diferents individus eren de la mateixa família i, per tant, l'espai funerari era com un panteó familiar. Però aquest fet ha estat descartat per anàlisis genètiques posteriors que han provat que els cossos formen part de més d'una família o llinatge.